Bulló és com l'ou com balla, d'un guèiser. I això es nota també en les actituds sexuals dels seus vilatans. Són fogosos. El gentilici de Bulló és bullenc o bullenca, però els pobles del Rodal els anomenen bullers i bulleres. Fet que fa pensar que l'enveja els carrega. Enlloc tenen una vida sexual tan satisfactòria com aquí. La literatura popular, doncs, està impregnada d'aquest bullir, d'aquest bullir dels cossos i de les conseqüències que pot arribar a comportar. M'ha fet gràcia una cançó que avui he sentit en boca d'unes senyores que tricotaven al costat d'un portal. Cansat de l'amarga solitud, la barca li trota i desvirca les nenes. Les marca com si fossin merca i s'espolsa el gir que cansa de la corda, ja no dona murga. Però per d'empurga la teja i esporga forats de mentir. Però per d'empurga la teja i esporga forats de mentir. Furga i furga i furga. Furga i furga i furga. Furga i furga i furga. Furga, furga i furga. Ni hao. Fulga, fulga, fulga.